programari modificat amb la clau del Sentilo, el seu component i proveïdor i sensor. En principi, això s'està enregistrant a l'SP8266. Hem posat el monitor sèrie en marxa perquè quan agafi wifi analitzem què és el que puja al Sentilo. Està aquí començant. Esperem per la connexió de wifi. Ja s'ha connectat. I ara mateix ha enviat un 19,34. Anem a verificar que això realment és així. I refresquem i veiem que aquesta ordre és la 19.34. En principi el programa ens envia coses cada quart d'hora. Vaig a forçar fent un reset a l'SP8266. Torna a fer la connexió i ara envia un 44,14, que és la lectura de la LDR, i verifiquem si realment ho ha fet i veiem que efectivament ho ha fet. En tot cas, això, podem veure el codi com funciona dintre de l'IDE d'Arduino, i aquí sota veiem que cada 15 minuts està publicant el que està llegint de la LDR, que és l'analògic de la LDR de l'SP8266, i ho envia en tant per cent.